Avui la diputada de Turisme, Pilar Moncho, ha presentat el nou pla de subvencions de València Turisme amb el que es destinen 2 milions d'euros a aquest sector. Les noves línies d'ajuda substituïssin així els antics convenis directes apostant per la igualtat, la transparència i l'autonomia local. Al territori valencià, el turisme és un important sector estratègic capaç de dinamitzar les nostres economies locals, capaç de generar ocupació i riquesa, capaç d'articular una xarxa activa de producció. La diputada de Turisme també ha manifestat que és l'hora del turisme inclusiu i de la solidaritat territorial, apuntant que els sectors públics han de respondre en accions transparents i objectives. Des del Patronat Provincial de Turisme hem fet un ingent esforç per a construir nous programes d'ajudes i subvencions que avui vos presentem. Unes noves línies de col·laboració amb els pobles valencians, perquè és l'hora Del turismo inclusivo. A las tres líneas de subvenciones destinadas a Chuntamens y se sumarán dos líneas nuevas para ayudar a las asociaciones empresariales y mejorar la cualidad del splashes.